Una xica té una escala de 10 metres i vol arribar recolzant-la sobre la paret a una finestra que es troba a 9 metres d'altura. A quina distància de la base de la paret ha de posar l'extra inferior de l'escalera? Aplicarem la fórmula. A al quadrat és igual a B al quadrat més C al quadrat. Substituint 10 al quadrat és igual a B al quadrat més 9 al quadrat. Que és igual a 10 al quadrat és igual a B al quadrat més 81. Que és igual a 10 menys 81 és igual a B al quadrat. B al quadrat és igual a D9. B és igual, la arrel quadrada de D9 és igual a 4,35. Si se n'ha acordat de que la posant-la a 2 metres de la base de la paret, perquè si no s'esbalana, a quina altura podrà arribar? Aplegarà la finestra? Apliquem la fórmula. A al quadrat és igual a B al quadrat més C al quadrat, que és, substituint, és 10 al quadrat és igual a 2 al quadrat més C al quadrat, que és igual a 100, és igual a 4 més C al quadrat, que és C al quadrat és igual a 100 menys 4, C al quadrat és igual a 96. I C és igual, la arrel quadrada de 96 és igual a 9,79. Per tant, sí que plegarà la finestra.